Ara segueix la ronda de recomanacions, però ara de la mà del president Jordi Pujol i del president Pasqual Maragall, que han tingut l'amabilitat, la cortesia d'afegir-se justament en aquest programa de l'Hora del Lector de recomanacions estiuenques. Jo us parlaré de llibres que en aquests moments, d'una o altra, per algun moment ho tinc entre mans. No? Un que acabo de llegir, que jo crec que és molt interessant, que es diu Temps indòcils, de l'Agustí Pons, que explica el que va ser l'aventura vital, fins i tot, no? De gent jove, com aleshores era l'Agustí Pons, doncs des de l'any 66, 67, 68, fins a l'any 2000, no? Catalunya, de la identitat a la independència. Les persones cultes de debò i intel·ligents, a més de transmetre sabers coneguts, en creen. Precisament aquests dies jo he de fer la presentació d'un llibre, que naturalment això m'obliga a llegir-lo, jo estic llegint-lo, i d'altra banda l'autor el conec molt, i les seves obres també, que és el Ricardi, l'Andrea Ricardi, i es diu Conviure. Jo crec que de cara a enfrontar-nos amb el que són els grans reptes del nostre món d'avui és un llibre que val la pena de llegir. Els sonets de Shakespeare, perquè jo crec que són per definició, són la definició de la poesia, l'inici del que és la poesia tal com l'entenem ara, no? És enjogassat i és telling, que diuen els anglesos, i diu coses i al mateix temps és divertit i és bonic, no? Aquests dies també he tingut la il·lusió de parlar molt d'en Porcel i he recordat la primera vegada que vaig llegir una cosa d'en Porcel. Com va ser? Va ser l'any 59, 58, 59, i a més el primer que havia escrit, que era una obra de teatre que es deia Els Condemnats. L'he localitzat, no l'he llegit encara, però la tornaré a llegir, em recordo molt bé, em va agradar molt, vull dir, realment jo he de dir que des del primer moment, doncs l'any 59, doncs vaig ser porcelià. When 40 winters will beseech thy brow. O sigui, en 40 hiverns hagin atacat el teu front. And deep trenches in your beauty's field, hi hauran cavat solcs profunds en el camp de la teva bellesa. Això ho faig ja gairebé com un acte romàntic, no? De recuperació d'una cosa tan antiga. La primera vaig llegir una cosa d'en Porcel, que resulta que és el primer que havia escrit en Porcel. O bé, by taking arms against them, prendre les armes en contra d'aquest infortuni, and by taking arms against them, confront them and beat them, confrontar-les i guanyar-les, no? Whether or not, aquest és una mica és el ser o no ser, és el to be or not to be. Què fer, no? T'hi enfrontes amb la desgràcia o no. I ara tinc un llibre, que no el tinc aquí, perquè el tinc a casa, una novel·la, estic llegint, d'un autor valencià, Martí Domínguez, que té un llibre que es diu, una novel·la que es diu El retorn de Voltaire. Allò una cosa que m'agrada del Voltaire, fa gràcia, vull dir, la gent que es retira, com el Voltaire, i jo mateix també, ens fa l'efecte que ara tindrem de temps de fer moltes coses, el que a mi ens agrada fer, i resulta que no tenim temps, perquè ens ve l'un, ens ve l'altre. Voltaire té una cosa molt curiosa, en aquest llibre explica que tot d'una arriba el Franklin, diu, escolti, no, ja, ningú més, vull veure, ningú més. Escolti, senyor, no vull veure, escolti, és Benjamin Franklin. Benjamin Franklin, un gran personatge i tal, no? I el rep, no? I escolta, ningú més ja, ningú més, no vull rebre ningú més. I a la tarda, hi ha un altre, que s'ha dit que no, que tinc l'obra i tal, no? Diu, l'ambaixador de Gran Bretanya. Esclar, en aquell moment hi havia la guerra d'independència nord-americana, o sigui, hi havia Franklin, que era un representant, de fet estava allà, doncs, fent, diguem-ne, xoc diplomàtic a favor dels nord-americans, no? I l'ambaixador de Gran Bretanya, si havia rebut el Franklin, no podia rebre l'ambaixador de Gran Bretanya. El Franklin el va rebre una mica de mala gana, perquè el Voltaire més aviat era favorable a Gran Bretanya, Vull dir, això ho explica allà. No tens ceres moltes coses, vull dir, això mateix, no? I t'entén des de les discussions que hi havia entre el director, d'Alembert, doncs el Condorcet, tota la gent de la il·lustració, tota la gent que ja vull dir, ja es començava a preparar l'ambient del que després seria la Revolució Francesa, però tot encara és molt pacífic, no? El que hi ha és un gran moviment intel·lectual i una gran agitació intel·lectual, no?